Discar Oil patrocina la secció del temps. Ens apropem amb pas ferm a l'estiu i aquests dies amb meteorologia agradable ens ho recorden, però encara li queden algunes cartes que jugar a la primavera. I així hem tingut una setmana dominada pel sol, però també amb intervals de núvols que han enteranyinat el cel i estones han semblat força amenaçadors, amb fort vent, i també ens han deixat precipitacions intenses. Les pluges, però, han estat irregulars, amb alguns episodis de calamar-se, i ens han deixat al voltant dels 27 litres per metre quadrat. Les temperatures màximes han anat pujant de forma progressiva i hem passat dels 20 als 26 graus i les mínimes han pujat dels 8 fins als 11 graus. I per aquesta setmana esperem una meteo prou tranquil·la, però amb alguns núvols. Núvols que seran més importants el divendres, també el diumenge, quan deslluiran una miqueta el sol. Dissabte serà un dia més diàfan. I les precipitacions, en principi, no haurien d'acabar de visitar-nos. Aquesta perturbació que arriba per l'oest marxarà cap al nord, no ens hauria d'afectar massa directament, així que durant aquesta setmana no tindríem pluges, o potser serien febles. Dissabte tindrem un dia tranquil, amb intervals de núvols prims que aniran tapant el sol, temperatures agradables, amb màximes de fins a 27 graus i mínimes al voltant dels 14-15 graus. En canvi, diumenge no tindríem tanta presència del sol. Tindrem més núvols, que en principi seran això, prims, no hauria de ploure, però alguns models ens adverteixen d'alguna possible pluja feble més cap a la tarda. La mar estarà una mica més remoguda que dies enrere, que estava ben plana, i així ja tindrem onades que estaran al voltant dels 130 centímetres. M'han dit que hi haurà onades més importants. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 20 graus. El vent serà de nord-est a la costa, de llevant més a l'interior, amb velocitats màximes que poden arribar fins als 35 km per hora. I per la setmana vinent esperem continuar amb aquesta tendència, amb cels mig enteranyinats, les temperatures s'aniran normalitzant. Les màximes es quedaran entre els 22-24 graus i les mínimes estaran al voltant dels 14-15 graus. Podria ploure la nit de diumenge a dilluns i també la nit de dimarts a dimecres. Tindrem un temps ben típic de final de primavera, amb temperatures més suaus que no dies enrere. I avui us deixarem amb aquesta imatge dels estanys de Sils amb els ocells que volen feliços sobre l'aigua. És una fotografia de Jaume Mos. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@selvater.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! Discar Oil t'ha ofert el programa del temps. Gasoil a domicili trucant al 972 85 02 14.